Finalment, la lògica va imposar el seu discurs de que qui fa la millor temporada acaba imposant-se al concurs de Castells, una teoria que després de començar a difuminar el color verd de les anteriors edicions ara fa 2 anys, es va tornar rosada del tot aquest diumenge a la Tarraquarena plaça. I és que la Colla Vella va demostrar des del primer moment perquè era l'única colla en arribar al certamen amb les seves principals apostes, els Castells sense forra, ja descarregades aquesta temporada. I ho van fer amb un castell que només té etiqueta rosada des de fa temps, un 4-9 sense forra nerviós, però amb la solvència habitual dels vallencs. Un castell que va col·locar la Vella en una primera posició entre els favorits, que ja no va abandonar mai, ja que a la segona ronda van demostrar que, tot i les importants baixes, podien també, amb l'altre castell desforrat, un 2-8, que van treballar a la perfecció per a convertir-se en la segona colla en descarregar els dos grans mostres sense forra en una mateixa actuació. Amb més de mig concurs a la butxaca, els d'Albert Martínez no van especular la tercera ronda i van optar per un 3-10 emmanillat que van haver de treballar al límit per carregar-lo per segona vegada aquest curs i per sentenciar un títol que tornava al Portal Nou 18 anys després. És un premi a tota aquesta gent, a l'esforç, a les ganes, a tot això que hi hem posat des de fa 5 o 6 anys. La colla ha canviat moltíssim i hem arribat aquí i ara és disfrutar-ho molt. Una Colla Vella que, tot i el gran moment viscut al concurs, no passa pàgina encara d'una temporada, que vol rematar per la Porta Gran a la plaça del Blat d'aquí a 2 setmanes.